Tots ells són líders religiosos i tots són de Canovelles. Amb aquesta signatura reafirmen el seu compromís per la pau i la convivència al municipi. Fa 5 anys van signar aquest acord per primera vegada i ara s'ha decidit reiterar el seu compromís per treballar pel respecte a la diversitat, el civisme, la cohesió social, la tolerància i la solidaritat. Des de la seva creació, la taula de líders religiosos es troba 2 cops l'any. Fan valoració de com està el municipi i quin paper ha de jugar cadascú dins els seus centres de culte. Jo crec que el fonamental per garantir la convivència és respectar aquesta singularitat, però també trobar aquests elements comuns que ens identifiquen i no oblidar que precisament els líders religiosos són líders també socials i que donen missatges. I la idea és que tothom donis aquell missatge de pau, de convivència. Tots els agents que formen part d'aquest compromís fan una valoració molt positiva d'aquests 5 anys de relació, sobretot pel coneixement mutu que ha significat. Al llarg d'aquest temps, uns i altres han visitat conjuntament la resta de centres de culte que hi ha al municipi. Canviem el rostre de l'estranger per un germà, i això és el més important que nosaltres estem experimentant. I llavors, doncs, això anar-ho transmetent als nens, que és el fonamental, són el futur. És una iniciativa, penso, interessant, no? Sobretot perquè n'hi hagi una bona conscienciació per tothom i sobretot un compromís, no? Un compromís de lluitar per la pau. Jo me parece muy bien, me parece que la gente que de Canovella, sobretot el alcalde, és una persona que interessava molts perquè Canovella tenga convivència. El compromís de convivència que han signat els 6 líders religiosos es farà extensiu a totes les entitats de Canovelles. El municipi és molt divers religiosament. Té 2 centres de culte cristians, l'església de Sant Fèlix i la de Fàtima, a cavall entre Granollers i Canovelles, 2 mesquites i 3 esglésies evangèliques.